Estic aquí en nom de la Fundació Universitària Balmes perquè el propi patronat, amb la seva presidenta, l'alcaldessa de Vic i tots els patrons varen decidir que nosaltres teníem que formar part de la coordinadora de voluntariat d'Osona perquè em sembla que dona sentit a l'ADN de la nostra universitat. I aquest és un element molt important. Eh? Jo, a més, aquests dies que tots hem reflexionat molt, els fets donen fe. Donen fer les paraules. I per això, doncs, ja fa un any i mig, no? Gairebé 2 anys, jo crec que ara a l'estiu de fa 2 anys vam començar a caminar, no? Conjuntament per contestar-nos si tenia sentit col·legiadament fer una associació que plegués el coneixement i el que fan els voluntaris de la comarca. No? Hi ha una cosa molt bonica. Ens adonem que la conducta de les persones moltes vegades es deu molt al donar i al rebre. Donar i rebre. I moltes vegades això porta a conductes molt crematístiques, molt de que les persones tenim necessitat d'obtenir coses a canvi. El que és magnífic de la persona humana és el que feu vosaltres dia a dia, els que avui ens esteu escoltant. Que realment feu i no espereu res a canvi. Això és el voluntariat, no? Aquesta pandèmia ha posat sobre la taula que la comarca, que el país, tenim molta gent disposada a col·laborar en el que faci falta. Aquesta pandèmia, aquesta situació de crisi ens ha vingut sobrevinguda i ha quedat claríssim que els governs, però els governs de tots els nivells, principalment els de les nacions, ni el català, ni l'espanyol, ni el britànic, ni l'americà, cap govern ha sigut capaç de preveure correctament aquesta pandèmia. Queda clar que, almenys en el nostre país, el govern català, la societat en general ha tingut al seu costat en a vosaltres, us ha tingut al seu costat per poder resoldre situacions que s'han hagut de resoldre a partir de posar-hi mans.